Com si tingués un radar intern, la injustícia li feia mal. Ho sentia amb els punys tancats, com una angoixa al pit, que no sabia com gestionar. El món no és just, ja no ho puc suportar. Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui estic aquí amb el Rufus per explicar-vos el coratge de la Judit. Ens acompanyeu? La Judit era una nena valenta amb un cor gegant. Sempre havia tingut una habilitat especial per detectar les injustícies, com si tingués un radar intern que s'activava cada cop que algú patia o no es feia el correcte. Si a l'escola un company es quedava sol al pati o si algú feia trampes en un joc, la Judit ho sentia com una angoixa al pit. No podia evitar-ho, la injustícia li feia mal, li omplia els ulls de llàgrimes i li encenien una ràbia dins que no sabia com gestionar. Un dia, després de veure un grup de nens que li prenien la pilota a un altre, la Judit va arribar a casa amb els punys tancats i el cor encongit. L'àvia, que la coneixia millor que ningú, es va apropar amb una mirada dolça i li va acaronar els cabells. «Què et passa, estimada?» «El món no és just. Sempre hi ha algú que fa mal als altres i jo ja no ho puc suportar». L'àvia va somriure amb tendresa i li va acaronar els cabells. «Saps? Ser sensible a la injustícia és un do molt valuós, però si deixes que et consumeixi per dins, perdràs la força per canviar les coses». La Judit va arrufar el front i va deixar escapar un sospir. «Però i com puc fer per no sentir-me així? No vull deixar de preocupar-me». L'àvia li va agafar les mans amb suavitat, transmetent-li calma. «No es tracta de deixar de sentir, petita. Es tracta d'aprendre a canalitzar-lo. Quan notis aquesta ràbia o tristesa molt fort dins teu, primer fes això. Pica't suaument al pit amb els dits, com si estiguessis despertant el cor. Mira, que t'ho ensenyo. Pica, ves picant i després deixa anar un sospir profund, com si estiguessis bufant tota la impotència que tens dins teu. Treu-la, fora!» La Judit va imitar l'àvia, picant-se el pit suaument i després deixant-la a l'aire amb molta força. Va notar com una petita part de la tensió es dissipava. L'àvia va somriure i li va dir amb veu tranquil·la: «Molt bé, ara el segon pas. Imagina't que ets un arbre. Les teves arrels s'endinsen profundament al terra. Et fa sentir forta i segura. Els teus peus són aquestes arrels. Fes-los ben ferms a terra. Nota com et sostenen. Ara inspira profundament pel nas, comptant fins a 4. 1, 2, 3, 4. Aguanta l'aire un moment i expira lentament per la boca, comptant fins a 6. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Repeteixo 3 vegades i notaràs com el teu cos es va calmant». La Judit va tancar els ulls i va seguir pas a pas el que li havia ensenyat l'àvia. Al principi li costava concentrar-se, però a mesura que repetia els passos va començar a notar com la seva atenció es transformava en una sensació més estable, més sòlida, com si de veritat les seves arrels s'endinsessin a terra. L'endemà, a l'escola, va veure que un nen intentava prendre-li la pilota a un altre. Va notar com la ràbia li pujava per dins, però aquesta vegada es va aturar un moment. Va recordar les paraules de l'àvia, es va picar suaument al pit, va deixar anar un sospir llarg i després va plantar fermament els peus a terra, imaginant-se les seves arrels.
Va respirar profundament 3 vegades i quan va obrir els ulls, la seva ment estava molt més clara. En comptes de cridar o empipar-se, va caminar cap als nens amb veu ferma, però tranquil·la. No està bé que li prenguis la pilota. Per què no juguem junts? El nen es va aturar sorprès. No esperava aquella reacció. Després d'uns segons, va arronsar les espatlles i va acceptar la proposta. La Judit va sentir una espurna de satisfacció dins seu. No havia necessitat cridar ni barallar-se. Havia trobat una manera de defensar el que era just sense perdre la seva pròpia calma. Aquella nit, quan recordava el que havia passat, pensava que, potser, la força no era només sentir molt les coses, sinó saber com transformar-les en acció, sense deixar-se endur per la tempesta de les emocions. I així, dia rere dia, la Judit va aprendre que la seva sensibilitat no era una debilitat, sinó una força poderosa i que, per canviar el món, primer havia d'aprendre a mantenir-se en peu com un arbre ben fort, amb unes arrels profundes i un cor ple de llum. I és així com aquest conte arriba a la seva fi. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Fins la propera!